Saps? Perdoneu. O sigui, tot el que podia fallar... ha fallat. Perquè la cançó no especifica de quin senyal és ni quin problema té la persona, doncs, que el protagonista de la cançó. Què va passar? Que amb la pandèmia les lletres de les cançons van passar a significar coses diferents. I de cop i volta, cançons que eren volgudament obertes tenien una lectura molt clara i molt evident. Vam poder tornar a fer concerts el juny del 20. Aquesta cançó va ser de les més celebrades perquè és, bueno, una cançó que dona... un jo dona esperança a un tu, dient-li que, bueno, que anem molt bé, que potser tenim por, però és que precisament això és el que ens farà avançar. Tenim molt bon record de sempre que hem vingut aquí, de com la gent ens acull i de l'energia que hi ha en aquesta illa, i la gent, com no sé, sempre han sigut super efusius amb nosaltres, el públic, els concerts sempre ens ho han donat tot, i hi ha una energia brutal. Si de cop diu el refrany, Déu ajuda els mariners, tu i jo es posem a quarts de 12 perquè estigui pels de més. Les coses en principi sempre van superbé. Ah, ah.